Per la Federació Catalana de Darts és un plaer haver organitzat la Catalunya Open Darts, una competició que ha arribat a guanyar la 8a edició, assolint un nou rècord de participació. A més, aquest rècord de participació ha suposat que Catalunya sigui l'epicentre dels darts d'Europa, fent ombra a l'England Open, una legendària competició que sempre sumava més participació que aquí a Catalunya. Te das cuenta de lo bueno que es el nivel y la buena organización también que tienen, porque esto es... Es un punto que es fenomenal de lo que estuvieron haciendo. El trabajo de la Federación Catalana es enorme. Y a un nivel global interesante, en el sentido que hay muy buenos jugadores de España, de Cataluña, un poco de Francia, pero de Europa del sur, sud-oeste. Después, hay algunos holandeses también, y hongrois, très cosmopolite. Cada cop és més difícil guanyar. Jo veig que en el 2015, quan ho vaig guanyar, hi havia molta competència, hi havia molts bons jugadors, però cada any superen. Aquest any he aconseguit arribar una altra vegada a la final, però no s'ha pogut arribar més. Vull dir, potser és més important aquest segon lloc que potser en el 2015, aquell primer lloc que vaig aconseguir. Però bueno, en aquests últims anys ens hem fet un nom, i ja quan diuen que s'enfronten amb un jugador català, ja diuen, cuidado. Abans, quan parlaven d'un jugador català, deien, bueno, aquest on t'han sortit, aquest juguen a dardos. I ara ja estem en el circuit, estem en el món, amb aquest mundillo, i ja ens coneixen. I esperem que tard o d'hora arribem a algú important, perquè hi ha molta gent que juga i molt bé.